Maria José Camarena, durant molts anys en el CRA Benicadell de Montitxelvo. Quants anys, Maria José? En Montitxelvo, 32 anys, en la docència, sí, Montitxelvo. Molt bé. Avui, en esta festa de l'Empansa, ha sigut declarada Madrina de la pansa, de l'Escaldà. Sí. Molt bé, un poc. Sí. Què significa per a vostè este homenatge? Bueno, ha sigut entranyable, emotiu, ha estat un acte molt bonic, molt bonic. He estat molt emocionada. Molt bé, des de companyes de professió... Tenia famílies, he retrobat a companys, tenia alumnes, els meus estimats alumnes, la corporació municipal. Bueno, ha estat un acte molt emotiu. Iaios i iaies del poble que coneixes, de vindre a portar els xiquets a escola. Molt emotiu. Molt bé. Com va ser aquests anys així al poble? Pues jo vaig tindre molta sort d'arribar a Montitxelvo, perquè vaig trobar l'escola que volia. Jo sóc de poble, del poble del costat, de Llaunau, i l'escola de Montitxelvo és l'escola d'escola xicoteta, escola de poble, escola de tots. Molta sort. Així es treballa molt bé, els xiquets estan molt bé i els professionals que estan en l'escola rural són professionals per a contar l'experiència, perquè és molt positiva per a l'alumnat. Molt bé, una de les vivències que vostè ha recordat és aquesta trobada d'escoles que van fer de la Vall d'Albaida. Sí, en el 2018, i era tot un repte per a nosaltres, perquè som un CRA, un col·legi rural agrupat, que està format per 6 escoles, Terrateig, Montitxelvo, Aielo, Rugat, Ràfol i Salem. I atrevir-nos a organitzar la trobada d'escoles en valencià era tot un repte i vam eixir victoriosos. Ho he dit, jo dic, no vaig a tindre modèstia en aquest tema, però es va fer la millor trobada. En els 6 pobles vam aconseguir fer actes. En Terrateig es va fer la trobada d'escriptors de la Vall d'Albaida, un acte molt emotiu. En tallers, Casimir ens va fer un taller fantàstic sobre les herbes bengívoles. Bueno, Montitxelvo va ser l'acte central de tallers i l'encontre de la trobada i va ser un dia fantàstic i en tots els pobles van fer jornades d'escola rural, presentació de la trobada en Ràfol, jornades d'escola rural a Aielo i a Rugat i en Salem el Premi Sant Bori. Van haver actes a tots els centres. Què li ha semblat Escaldà? Bueno, l'Escaldà ha estat un acte molt bonic, el recordar aquest vocabulari que Casimir ha anat recordant-nos ara, del món rural. Tot això forma part del nostre patrimoni i és important que no es perga. Molt bé, moltes gràcies. Sí. Vinga, bon dia. Bon dia.